Des de fa 16 edicions, la Federació Catalana d'Hípica i l'Associació de Horseball Catalunya organitzen la Lliga Catalana de Horseball, on hi participen més de 50 equips en 9 categories, amb 300 genets i cavalls des dels 8 anys fins a alguns més de 50 anys. El Club d'Equitació Esportiva Cardedeu és l'actual campió d'Europa de clubs, el Malla subcampió i el Chambly, amb jugadors catalans, és el tercer del podi. L'HCC GT de Folgueroles és medalla de bronze d'Europa de clubs en categoria femenina i el Malla, de nou, campió d'Europa en categoria sub-16. Els jugadors catalans formen la columna vertebral de totes les seleccions espanyoles de horseball que competeixen al més alt nivell internacional i que actualment són subcampiones d'Europa i del món. Tenim a 34 jugadors d'alt nivell reconeguts pel Consejo Superior de Deportes i, segons el rànquing mundial de horseball, 15 llocs de 24 del podi del 2015, que recull totes les categories, entre ells els dels 3 millors jugadors del món, segona jugadora del món i segon i tercer club del món, són per representants catalans. També són catalans els millors jugadors del món dels darrers 8 anys a les 3 categories del World Horseball Ranking, Elite, Femenina i Sub-16. Cal realçar que fins a 104 jugadores i jugadors catalans de totes les categories han obtingut medalles en un total de 18 competicions internacionals. Entre elles destaquem el Torneig Internacional de Horseball de Joves Genets i Amazones de St. George d'Orques, el més prestigiós d'Europa, on Catalunya hi participa des del 2003, amb les seleccions catalanes obtenint sempre grans resultats i moltes medalles, i el que és més important, ajudant a consolidar equips i jugadors catalans, que avui conformen l'elit mundial del horseball. I aquesta participació amb les joves seleccions és la culminació del treball que, durant l'any, realitza l'Escola Catalana de Horseball amb la formació dels joves genets i amazones. A casa nostra, des de fa 7 edicions, a Banyoles s'organitza el Campionat Internacional Open al Forges, que està reconegut per la Federació Internacional de Horseball en la categoria de 2 estrelles i que puntua per al World Horseball Ranking de la FIB en Elite, Femenina i Sub-16, i que manté un alt nivell de participació. Això fa que la ciutat de Banyoles estigui considerada un referent a nivell mundial dins d'aquesta disciplina. També són catalans tots els equips dels podis del Campionat d'Espanya de Horseball en les 3 categories, Elite, Femenina i Sub-16, i que donen pas a poder participar a la Champions League. Thank you.
Finalment, fins a un total de 8 entrenadors i 8 àrbitres internacionals consten en el World Horseball Ranking del 2015. Tots aquests en resultats que hem detallat i els èxits assolits per les jugadores i jugadors catalans i que avui reben el seu reconeixement mostren l'excel·lent moment del horseball català i com en poc temps s'ha convertit en una potència mundial, tot i que encara li queda per assolir el gran repte de ser un esport més conegut, més visible i més valorat a casa nostra.